I vam trobar que teníem moltes fotografies que ens agradaven molt i que podríem arribar a exposar de dones. Per això l'exposició es diu Mujeres. Perquè realment estem envoltades de moltes dones que ens han construït, ja sigui la nostra mare, la nostra àvia o les nostres amigues, perquè ens agrada fotografiar-les, ens agrada lo maques, lo guapes que són totes i com queden a les fotografies. La idea aquesta de no són grans dones per molta gent, no les coneix molta gent, però per nosaltres són les nostres mujeres i com el nostre espai de confort i la nostra quotidianitat al final, no? Que en petites coses del dia a dia doncs ens van construint com a l'Emma i, bueno, no sé, el seu paper en les nostres vides d'alguna manera. Et faig una foto aquí amb el trigo, vale? Però que nosaltres utilitzem més la fotografia analògica per... com que són fotografies que pagues i que és una tonteria, però que li dones més valor. I és una mica una manera de recuperar el que es feia abans i donar-li la importància que se li donava abans a les fotografies. Per mi és més important una fotografia analògica que tinc, que em recorda un moment que anar a l'ordinador i veure les 4.000 fotos que tinc d'un viatge que vaig fer amb el mòbil o amb la càmera digital. I això em sembla un punt en comú que tenim bastant guai. Hi ha com tot un ritual, jo crec, al voltant, que té com els tempos molt més... com no és immediat, saps? És com... les coses tenen com el seu moment i el seu espai, llavors és com que disfrutes molt el procés. I jo almenys també ho veig com una manera d'experimentar. Perquè, jo què sé, al final arribes com a veure què passa si faig doble exposició, a veure si tal, a vegades surt bé, a vegades no, però com un joc una mica també. I també jo crec que una cosa que ens ha... un punt en comú ha estat que a les dues ens feia molta il·lusió perquè ens agrada molt, però sabem que ningú esperava res de nosaltres. Llavors ha estat com, ho fem i si sortirà bé perquè ho estem